Hola, som alumnes de quart ESO i hem fet un projecte anomenat elevador hidràulic de tisores i ara veurem com s'eleva. Espera, no, ara vaig a posar-te vaja. Bueno, ara va en marxa. Espera, Apare. Espera. Un motor elèctric format per dos piles ara i un motor. anem a fer que s'elevi. Ara s'eleva. Aguantar la jeringuilla també, perquè té. Mira. Espera. Espera un segon. Volem estar perquè... És que... No ho he espiat. Sí, perquè la jeringuilla puga baixar més, m'entens? Ah, vale. Perquè puga tancar-la baix de tot i així no se l'eva estar dalt. Espera, anem a tornar a començar. No. Ja està, vale. Arriba. Ja està. Vale, ara grava com baixa. Ara baixa. Sí. Ja està, apaga. Com? El mateix, no?